creo que destacaría el crecimiento que está haciendo el club en cuanto a lo deportivo y esa voluntad de querer tener el club, llevarlo de una manera más ordenada. Bueno, este ha sido el año precisamente en el que la gente ha empezado a despertar y la colaboración se empieza a notar, sin duda alguna. La escuela en global empezó con un proyecto ilusionante del Alevín y por fallos estructurales no pudo ser. Y ha acabado con un reforzamiento de niños muy interesante, que creo que el año que viene estaremos preparados para llevarlos a lo más alto, como se ha hecho con los infantiles y los cadetes. Bueno, pues jo crec que el principal objectiu d'aquesta temporada era arribar a primera divisió, que s'ha aconseguit, però jo crec que si tinguéssim més gent podríem arribar en les primeres posicions, ja que molts partits els hem guanyat sense tenir prou gent i jugant amb menys gent. I llavors, si tinguéssim més gent, crec que podríem donar més. El equipo infantil es bueno, ya sabes todos que es el equipo que empezó la escuela y por lo tanto la trayectoria de estos chavales queda fuera de toda duda. Es un equipo que me tiene enamorado de cómo juegan. Lo que pasa es que a veces se lo creen demasiado. Home, els cadets ha sigut un any una miqueta difícil. Vam començar amb 9 o 10 jugadors i hem acabat amb 15-16. Bons resultats, bon grup. Pensem que l'any que ve serà un any molt bon per aquesta categoria.
poco a poco se está consolidando como una presencia muy importante dentro de él. Y bueno, está dentro de los proyectos deportivos del año que viene. A l'equip sènior, doncs, l'únic que li ha faltat és una mica d'experiència i res, una mica d'això, d'experiència, perquè sobretot hi havia un salt generacional i aquest salt generacional hi ha els jovenets com jo i hi ha els grans que són els veterans, que podrien estar perfectament als equips dels veterans. Per tant, tenim un buit aquí i aquest buit l'estem omplint amb la genteta que estem creixent i amb els nous que estan arribant ara. Per l'any que ve només espero el que passarà, que és que aquest equip deixarà de ser un equip de pedassos per ser un equip seriós i n'estic convençut senzillament perquè té un nucli fort i un nucli consistent, sòlid i a més de qualitat, que és el que tirarà endavant l'equip i el que el podrà aglutinar fins al final. I l'any que ve farem una molt bona temporada, n'estic convençut des d'ara. El senior masculino, yo creo que el asunto principal es la falta de filosofía rugbística que hay en mucha gente. Y bueno, creo que ha sido la mejor temporada de la historia del senior, habernos consolidado no entre los últimos puestos de primera, ya con bastantes temporadas de antelación, y creo que el año que viene tiene que ser mejor, y así se irá hasta que la quinta de los que empezaron la escuela suba, y ahí se podrá hablar de subir a Primera Nacional.